En primer lloc, donar-vos la benvinguda en el taller aquest que estem fent. Com sabeu, aquests tallers s'emmarquen dins aquest cicle que sobre el codi de conducta dels alts càrrecs i personal directiu vàrem endegar el dia 12 de juny amb una sessió de presentació i amb una presentació acadèmica a càrrec de la professora Ada Ferrer. Ara s'han organitzat 4 tallers pràctics. Aquest que és sobre regals i viatges. Avui es fa també en una altra aula un taller sobre contractació pública i demà a la tarda en farem 2 més, un sobre grups d'interès i un altre sobre conflicte d'interès. I en aquests tallers, Ada Lana Bolaños, que és de l'equip dinamitzador d'aquests tallers, qui porta tota la secretaria, l'assessoria per la realització d'aquests tallers i que també farà la relatoria al final de les sessions, us explicarà una mica com s'han organitzat els tallers i quina dinàmica seguirem a partir d'ara. Avui també està aquí la companya, la Rosa Díaz, que assumirà el rol de secretaria d'aquest taller. La idea és que a mesura que avanci el debat, ella pugui anar anotant totes les conclusions que es vagin plantejant, totes les idees que es vagin plantejant, perquè després es pugui fer la relatoria per part de l'Anna Bolaños i de l'equip de l'Anna. Jo ara passaré la paraula a l'Anna, que us explicarà tot això, i després ja començaríem amb... amb l'agenda dels tallers. Donar-vos la benvinguda, agrair-vos que estigueu aquí avui una tarda d'estiu del mes de juny. Segur que hi havia moltes coses a fer, però aquesta és una bona causa i segur que avui aprenem molt dels uns dels altres. Molt bé, gràcies, doncs, benvinguts i bona tarda. El rol que tinc jo aquí a explicar l'Olinda i un de més enfadós, que és la qüestió del control de temps. Aquest és molt desagradable perquè sempre quan estem més animats debatent és quan hi ha alguna persona que diu no, aquest és un altre tema, sóc jo aquesta persona, no m'agafem mania, és un tema professional. Què volem fer? Volem reflexionar a partir d'uns supòsits específics que tenim a la documentació que us hem donat sobre el tema regals i invitacions, en relació al codi de conducta. És a dir, volem fer dues coses. Una, reflexionar sobre aquests supòsits i després tenir temps a partir de les 17:20 per valorar globalment el codi de conducta, el seu impacte i després alguns detalls, si podem trobar algun indicador, si hi ha aspectes que canviaríeu. Això és important per poder fer una relació a un any després que el codi hagi estat aprovat. Per tant, poca cosa més, perquè anem amb una miqueta de retard i tenim poc temps. Dir-vos que teniu un full d'autorització per a gravació d'imatges. Si algú hauria de signar-ho, si no hi ha problema, posar nom, el NIF, la primera casella que és la del registrament, sí, i signar a baix, i ens el deixeu aquí. Si algú té algun problema, que ens ho digués ara, perquè avisaríem a la Tània que no fem res. Si no, simplement que ens dongueu permís per això, seria estupendo. I per part meva res més, ja començaríem amb la contextualització de què estem parlant quan parlem de regals i invitacions, que va l'Olinda i després hi ha els supòsits. Dir-vos que es grava els tallers aquests, però quan hi hagi, quan passen les opinions i això, no sortiran els talls d'arreu, és per fer talls a cada fer un vídeo al final de tot el cicle, que vam fer el dia 12, els tallers que fem avui i la sessió de conclusions que farem el dia 13. Us convidem a venir a participar. La contextualització aniré molt ràpida, perquè així com amb els altres tallers de grups d'interès, això anirà bé que us expliquin una mica què regulen grups d'interès, el conflicte d'interès, etc. En regals i viatges, invitacions hi ha poc a dins, perquè el que és un regal, el que és una invitació a un viatge, jo crec que són conceptes bastant clars i no tenen cap dificultat. Només ha de situar, contextualitzar tot aquest tema en el codi de conducta dels alts càrrecs, que coneixeu molt bé, que té per objecte tant establir els principis i regles de conducta
que han de complir amb les càrrecs de personal directiu en la seva actuació pública. També estableix unes eines de control, sobretot el mecanisme de control intern, que és el Comitè d'Assessor d'Ètica Pública, del qual també som la secretària, i la Gemma Casta, que també ens acompanya, és membre també del Comitè d'Assessor d'Ètica Pública. I també estableix el règim sancionador, m'has passat abans, també estableix el règim sancionador. D'acord? L'àmbit d'aplicació subjectiu d'aquest codi és alts càrrecs i personal directiu. El concepte de personal directiu, que s'inclou per personal directiu, ha estat tema de força debat. Va ser motiu de moltes de les primeres consultes que va tenir el Comitè d'Assessor d'Ètica Pública, i això ha obligat a elaborar el concepte de comitè de directiu públic i aprovar uns criteris que els ha aprovat la Comissió Interdepartamental de Transparència i Govern Obert, que els teniu penjats en la web. D'acord? La naturalesa és, aquest codi té una naturalesa d'estàndard mínim, i això no implica, no obsta que hi hagi altres codis de conductes sectorials o per col·lectius que ja existeixen i que se'n puguin anar dictant d'altres, sempre i quan no contradiguin aquests principis i regles de conducta generals que regula aquest codi de conducta. Les eines de control, el règim sancionador, ja ho hem dit, el que fa el codi de conducta és fer una revisió a la llei de transparència, al règim sancionador de la llei de transparència. Passes endavant. Del Comitè d'Assessor d'Ètica Pública, sapigueu que una de les funcions és resoldre les consultes que es plantegin, estan publicades totes a la web, resoldre també les queixes que es formulin per actuacions poc ètiques dels càrrecs i personal directiu, i per això hi ha un formulari i una bústia que es poden adreçar, i també orientar les directrius a procediments sancionadors i fer un informe anual, que s'ha fet un informe dels 6 primers mesos i a partir d'aquest any 2017 ja serà anual de gener a desembre. El Codi de Conducta estableix 24 principis ètics i regles de conducta que els tenim agrupats en 10 ítems. D'acord? El que avui treballarem és el de regals, invitacions i viatges, que està sota l'ítem general de l'actuació no condicionada per interessos privats i el conflicte d'interès. Aquest tema de regals, invitacions i viatges, malgrat pugui semblar anecdòtic, també és un dels que més consultes, el que més dubtes genera. Si es poden acceptar aquests regals, si no es poden, si les invitacions, depèn de qui paga, es poden acceptar o no. I per això us plantejarem dos supòsits pràctics en relació a un tema, en relació a invitacions, i un altre en relació a regals.